Amb la idea de reutilitzar els objectes i donar-los un nou ús, neix la Fira de l'Intercanvi, una fira organitzada gràcies a la cooperativa d'autoconsum Cardedeu Autosuficient. És una proposta que s'allunya del format de fira convencional. Per aconseguir allò que ens agrada no cal negociar amb diners, sinó oferir un objecte personal a canvi. Bàsicament és un lloc on els diners no tenen cabuda, només les coses i el valor que li dona la persona a aquella cosa. Tots els mètodes d'intercanvi són possibles a la fira, però cal respectar unes normes bàsiques, com per exemple el consens entre les dues parts. Així, el lliure canvi és més fàcil i agradable per tothom. Una vegada ens havíem trobat que tu te'n vas un moment i arribes i a la teva taula ja s'havien endut alguna cosa. I no, jo no estic aquí per regalar-ho tot, jo estic aquí per consensuar, per parlar. M'ha dit que necessitava coses per casa i li estic oferint les coses que tinc per casa i ara hem trobat això que sí que li interessa. Sí que ara el procés seria, jo vaig a la seva parada i miro aviam si m'interessa alguna cosa i si no m'interessa res, doncs ja és decisió meva de regalar-li. I llavors aquest objecte torna a tindre ús i vida i no està allà. Des de l'organització auguren dues fires més per l'any 2017. Amb el recolzament de l'Ajuntament i es plantegen fer-ne més difusió per donar-les a conèixer.